Si fem servir el mòbil en la recerca de feina, hi ha una sèrie de documents que hem de procurar tenir a l'abast per si ens els demanen. Ja en el vídeo anterior de El teu mòbil com a aliat per trobar feina, primera part, ja vam comentar aquests documents, per tant, ara simplement els mencionarem per fer una mica de recordatori. Penseu que aquests documents són el currículum en format de Word i PDF, Word per modificar i PDF per poder enviar sense que es desconfiguri el document, diferents propostes de carta de presentació perquè sigui més fàcil fer l'adaptació a cada oferta, títols, carnets professionals, certificacions, informe de vida laboral, DNI, targeta sanitària o permís de treball en cas d'una contractació ràpida ens ho poden demanar, i una fotografia. Com podem guardar aquesta informació? Doncs tenim dos llocs on podem tenir aquesta informació guardada per tenir-ho a mà i poder-ho enviar en qualsevol moment. Una seria el nostre telèfon i una altra seria el que diem el núvol. Bé, no, el núvol no és realment això, després us explicarem. Però quins avantatges i inconvenients podem tenir? Doncs si guardem la documentació al nostre mòbil, els avantatges seran, per exemple, que hi podem accedir sempre. A més, podem descarregar els documents des del mateix correu i guardar-los directament al mòbil. I, un cop descarregats, sempre podem endreçar-ho per carpetes. Els inconvenients o els perills de tenir-lo en el mòbil, però, és que si perdem el mòbil, perdem tota aquesta informació. A part, si no tenim el mòbil bloquejat, qualsevol persona que l'agafi pot accedir a les nostres dades. I no tots els mòbils tenen una gran capacitat de memòria i tota aquesta documentació ocupa un espai dins del mòbil. Pel que fa al núvol, un dels avantatges més importants és que podem accedir a aquesta documentació des de qualsevol dispositiu, no només des del mòbil, sinó des de la tablet o des del mateix ordinador. A més, el nivell de seguretat és molt més alt. I la majoria de comptes de correu que donen accés a un espai al núvol sol ser un espai bastant ampli. Per exemple, Drive dona accés a 15 gigas. Per tant, tenim espai de sobre per guardar aquesta documentació. A part, ens permet poder ordenar i afegir documents en qualsevol moment. Com a inconvenients, destacaríem que si no tenim wifi o dades al mòbil, no podem accedir a aquesta documentació. I algunes vegades, per temes de sincronització, actualitzar els documents pot ser una mica més complicat del que sembla. Ara sí, què és el núvol aquest del que parlem? Doncs el núvol no és més que un disc dur gegant, un disc dur que pot estar a qualsevol lloc, qualsevol país o fins i tot a un altre continent. Per accedir al nostre espai a aquest núvol només necessitem un nom d'usuari i una contrasenya. Això seria un exemple del que és un disc dur, doncs imagineu-vos això, però molt més gran. Per accedir a aquest núvol, com ja hem comentat, tenim aplicacions o pàgines web d'accés directe. La majoria de correus electrònics tenen espai al núvol. Així, el més habitual que farem servir serà Drive i Dropbox. Drive està relacionat amb un compte de Gmail i Dropbox amb un compte de Hotmail. Ara us explicarem Drive perquè és el més habitual, el que més es fa servir, però els dos funcionen d'una forma bastant semblant. Per accedir a Drive simplement hem d'anar a la pàgina de Google i entre les aplicacions que Google ens permet està Drive. Per entrar-hi posem el nostre compte de correu i la nostra contrasenya. La contrasenya és la mateixa contrasenya que la del correu. Un cop hem entrat al Drive, veiem el seu interfaz. A l'esquerra hi ha un botó de nou que és per crear un nou document. Podem crear nous documents, noves carpetes o podem pujar arxius. Aquesta és la manera més senzilla d'afegir nova documentació. A part, el document afegit ens permet fer accions com obrir el document,
compartir-ho amb una altra persona, o el més habitual que farem servir, que és descarregar-ho i guardar-ho, per exemple, en el mòbil de forma temporal. A part, si fem servir el Drive en l'ordinador, si anem a la part de configuració, hi ha una opció que és Instal·la Drive per ordinadors. Si fem aquesta instal·lació, ens permetrà fer servir Drive com una carpeta més de l'ordinador. Per tant, podrem afegir documents simplement arrossegant-los. Això fa que sigui molt més senzill de treballar amb el Drive. Consell seria fer servir l'ordinador com a base per crear els documents i ordenar-los, i fer servir els altres dispositius com les tablets o el mòbil per consulta o per poder enviar la documentació. Quan ja tenim la documentació seleccionada, ja la tenim en un lloc com el Drive o el mòbil, el següent pas és com la podem enviar. Doncs, normalment la documentació l'enviarem per mail, el més habitual, per Gmail si el que tenim és Drive, o per Outlook o Hotmail si el que tenim és Dropbox. Per poder-los enviar, simplement hem de descarregar l'aplicació del correu al mòbil. Moltes vegades aquestes aplicacions ja venen per defecte, sobretot la de Gmail. I quan al mateix correu li donem el botó d'adjuntar, us recordo que el botó d'adjuntar és el botó del clip, ja podeu accedir directament al vostre Drive o al vostre Dropbox i adjuntar el document com faríeu amb qualsevol altre. L'altra manera en la que ens poden demanar enviar la documentació seria a través del WhatsApp. WhatsApp ens permet adjuntar arxius des del Drive. Per fer-ho, simplement hem d'anar al clip, adjuntar arxius, i ens dona l'opció de documents. Si piquem aquí a documents, ens surt l'opció de buscar-ho en el Drive. Buscaríem el document concret i l'enviaríem. Això sí, si fem servir el WhatsApp, us recomanem seguir els consells perquè sigui l'experiència el més segura possible. Mireu sempre d'enviar la documentació, sempre que sigui possible, en PDF, per evitar, com deien, possibles desconfiguracions. Vigileu a qui li envieu la documentació, que sigui realment la persona a qui li voleu fer arribar. I procureu no enviar documents sensibles com el DNI o comptes bancaris, almenys que sapigueu que la persona realment és una persona de confiança. Si podeu, demaneu millor poder enviar per mail. I vigileu amb els missatges que escriviu. Penseu que estem acostumats a fer servir el WhatsApp d'una forma més informal, però en aquest cas estem fent un contacte professional. Per tant, hem de vigilar molt amb l'ús d'emoticonos o amb les expressions que fem servir. Molt bé, doncs, tot això, ara la meva companya Carme us explicarà dos altres temes molt interessants respecte al funcionament del mòbil com a aliat en la recerca de feina. Aquests temes són com fer servir el mòbil, aplicacions de mòbil, per crear currículums i com fer tota la gestió del correu electrònic. Endavant!